Si puc complir guany en faré 99. Puc seure en un banc que té més de 200 anys? Qui ens havia de dir que acabaríem venint a un cementiri avui? Que això tu no ho tastaràs. Molt bon dia a tothom, ja tornem a ser aquí i aquesta vegada ho fem des de terres de Lleida, concretament des del poble més petit de l'Urgell. Però això no vol dir que no tingui moltes coses per ensenyar-nos. Benvinguts a Nalec. Doncs som a Nalec. Nalec és el poble més petit de la comarca de l'Urgell, a la província de Lleida. I us preguntareu com hem anat a parar aquí. Doncs el culpable de tot això és en Joan, que encara no us podem dir de què ens coneixem, però d'aquí uns mesos ho sabreu. Joan! Com estàs, Naum? Gràcies tal? per convidar-nos, per venir a Nalec. Convidar-te t'he convidat jo, però gràcies per tu venir a Nalec i explicar un trosset de la nostra història. Nalec és el poble del teu avi? És el poble del meu avi matern, nosaltres, tota la família, estem molt arrelats, i la meva família, pels estudis una mica que hem pogut fer, porten aquí des del segle XIV. I bueno, encara generacions que seguim aquí. Nosaltres som de Cal Valiente i de Cal Joan Anton, i bé, i aquí passem els estius, passem els caps de setmana, i bueno, és on som més feliços, almenys nosaltres. És un poble petit, però té coses per explicar. És un poble petit que a nivell, a simple vista, no té cap castell, no té cap gran cosa que pugui potser atraure gaire gent, i això ens fa contents perquè estem molt tranquils. És un poble molt petit, per tant tenim pocs recursos, però la gent del poble es dona molt, ajuda molt a l'hora de neteja, el manteniment del poble, i això doncs, bueno, ens fa ser un poble gran d'esperit i de gent, sobretot. Doncs ens ensenyes? Som-hi, va. Aquí a Nalec fem una cosa que és una cosa cultural que tenim pròpia, que és el Ball de les Forques, que sí que s'havia fet a altres llocs, que bàsicament quan s'acaba de segar això ho fem per festa major, ho fan els grans del poble i els nens més petits, i es posen aquí amb rotllana, amb uns barrets de palla, amb unes forques, i al mig posen el blat i fan com una espècie de ball, de dansa al voltant d'això, i amb les forques van fent una espècie de ball, i això es va per festa major, i és una tradició així com peculiar molt nostra, i es fa just aquí al mig. Doncs bueno, ara estem just al centre del poble, això és el que és la part més antiga. Aquí trobem doncs diverses cases de les 107 que tenim al municipi, i això doncs és el que, bueno, com el cartell indica, aquí hi havia el forn, que era el forn on, bueno, l'únic forn que hi havia, bueno, hi havia 2 o 3 forns al poble, però aquest era com el més gran, i aquí l'Ajuntament ja va fer la zona, bueno, va restaurar tota aquesta zona, que jo crec que és de les zones més maques que tenim al poble, i bueno, aquí hi havia el forn. Al final era un poble petit, sí que va arribar als 500 habitants, però al final era un poble petit, i aquesta zona on podíem trobar el forn, que ara està doncs totalment restaurada, però aquí és on el trobàvem. Ets l'amo de claus del poble? Una miqueta, i som diversos que ens encarreguem d'aquestes coses, o sigui que... Però sí. Endavant. Doncs aquí ens trobem amb Sant Concordi, que és un dels patrons de Nalec, que és copatró. Tenim Sant Concordi i Sant Jaume, però Sant Concordi té una peculiaritat especial que va ser escollit a més de manera democràtica. A finals del segle XVII, principis del segle XVIII, per un motiu. Hi havia una malaltia aquí a Nalec, que era la pigota. Bueno, a Nalec hi ha moltes altres zones que va començar a matar a molta gent. Sobretot una de les cases més afectades va ser Cal Miró. I què passa? Com que els metges no ho solucionaven i tot plegat, doncs el poble va dir, aviam si la fe ens pot ajudar, i van triar entre 3 sants, Sant Concordi, Santa Reparata i Sant Pancràs, que van venir 3 relíquies de Roma, que eren en aquest cas els ossos de Sant Concordi, i la gent del poble va fer una votació i van triar que Sant Concordi fos un altre patró de Nalec. Aquí darrere tenim Sant Jaume Apòstol, que és el patró de Nalec, que és qui presideix aquesta Santa Església. Poc explicar, porta sent patró de Nalec des de temps immemorables. Puc seure en un banc que té més de 200 anys? Pots seure. Apa, supercòmode. M'ho crec. Doncs aquesta és la campana original de Nalec, que és de principis del segle XVII, que jo no puc apreciar gaire el que posa, però sí que aquí ho posa, que és de 1600 i pico. Hem de preguntar a algú que en sàpiga de llatí, perquè... Però i aquesta és la campana original. El que en queda. El que en queda, sí, Això queda. i pesa. I pesa molt. Imagina't sencera. Si tu vols agafar-la tu mateix, Déu meu, pesa molt.
i sí que hi ha el projecte de restaurar algun dia, de fer com la part que falta, i sí, és el que es conserva de la campana original de Nalec, que en aquest cas sí que es tocava doncs, de manera manual. Hi havia el campaner, que aquí pujava cada X hora, evidentment ara està tot mecanitzat, però aquesta era l'original. Qui ens havia de dir que acabaríem venint a un cementiri avui? Molts el que van fent, sobretot els anys, quan ja es va començar a enterrar amb nínxol, molta gent el que va fer és treure els més recents, els avantpassats més recents del terra i els posaven en els nínxols. En el cas del meu besavi, que té una història peculiar perquè el pobre estava el mes de maig del 57, si no m'equivoco, estava al camp i un dia de pluja i tal, es va haver d'aixoplugar, amb tan mala sort que li va caure un llamp a sobre i el va matar un llamp, pobre, on estava a la feina i tal. És mala sort. I llavors als 50 i als anys 60 els enterraven al terra encara, però sí que em sembla que va ser uns 30 anys després, o 25 anys després, que molta gent que ja enterraven nínxols, doncs llavors el van treure al terra i el van posar al nínxol. I aquí tenim el Jaume Escolà i Gasull, que és, diguem-ne, dels escolars, era de les famílies fundadores, fundadores, les primeres famílies habitants de Nalec, segons els primers registres del segle XIV que tenim, però el cognom com a tal, que havia sigut dels més, diguem-ne, dels més populars del poble, per motius d'emigracions i històries, és un cognom que ja, per desgràcia, a no ser que retorni algun avantpassat, de moment sembla que desapareixerà Del poble. Del poble, sí. Mireu, ja fa un any que estem penjant els vídeos a YouTube i han tingut una rebuda molt bona, de fet estem molt contents. Però ens n'hem adonat que només el 25% de la gent que veu els nostres vídeos són subscriptors. Això a vosaltres simplement us costarà un clic, és totalment gratuït i amb això ens ajudeu moltíssim a nosaltres i ajudeu a l'algoritme a que mostri el contingut en català. Ja ho sabeu, un clic i subscriviu-vos. Moltes gràcies. Doncs ara estem al carrer Major i aquí ens trobem uns dels edificis, que ara és una casa més transcendents de la història de Nalec, que és actualment Ca l'Elisa, però que com es pot veure a la llinda, al segle XVIII era l'Ajuntament, posa Casa de la Vila, any 1783, i no només era la Casa de la Vila, sinó que com actualment l'Ajuntament en pobles petits tenia més funcionalitats, aquí es pot veure també que posa Plaça de la Constitució, que és la plaça que ara és avui la plaça Major avui en dia, i aquí tenim aquí hi havia el calabós, que hi cabien entre 2 i 3 persones, que a més es veu que té aquesta tanca que és bastant peculiar, perquè si t'hi està com en moviment, una part puja, s'obren dos i s'obre de manera lateral, horitzontal, i té un punt de peculiaritat i és bastant xulo. Doncs ara estem arribant al sindicat, que té, el de Nalec té una peculiaritat que ens fa ser únics, que és que l'extracció tota de l'oli és en fred, i no només en fred, sinó que també és en molí de pedra. I això fa que sigui un oli únic, que nosaltres, pel que sabem, i segur que surt algú que ens diu que també, doncs pel que sabem hi ha d'aquest tipus de molins només en queden dos, que un és a Pons, que és d'un particular, i l'altre és aquí a Nalec, a la cooperativa del camp, que aquí és un sindicat, a diferència d'allà, i que també té una altra peculiaritat, que tot l'oli fet de Nalec és oli o olives del terme de Nalec. Quina peculiaritat té aquest molí d'oli? Bueno, que és molt antic, està tradicional, fet en fred tot. Cada dia els pagesos arriben i ells aparquen el tractor i es descarrega tot, es xafes, i s'ha de fer 24 hores al dia, es fa 24 hores, i és perquè no fa acidès, perquè no s'almacena l'oliva, perquè quan l'oliva queda hores, s'acalenta, tu poses les mans a dins i crema, i fermenta. Jo entenc que l'oli no es pot fer tot l'any. No, aquí aquest any va començar un mes abans, perquè la calor que va fer cada vegada s'adelanta més, però generalment es començava per novembre. Aquest any van començar a l'octubre i llavors res, quan s'acaba. Aquí quan s'acaben les olives dels socis, que això és una cooperativa, i quan acaben l'oli ja estan. Aquí no compren olives d'un món més. Quants litres més o menys es poden fer en un any? No ho sé, aquest any potser s'han fet 70.000. 70.000 litres. No sé segur, perquè els comptes no els porto. I són olives que només són del terme? Només són d'aquí. Bueno, del terme no, n'hi ha del terme de Verdú, però són pagesos d'aquí, que tenen molta terra allà baix. Sí, llavors aquí no compren olives d'un món. Abans eren d'espar, ara els fan de plàstic. Ah, sí, aquí fora a la porta. Sí, llavors aquí això, trobar una persona a Palades costava molt. I ara això, bueno, fan amb l'ordenador,
Hi ha gent que diuen, jo l'any passat me vaig quedar sense oli, vaig anar a d'altres llocs a comprar-lo, i truquen, i No és el llavors mateix. diuen, és que no és el mateix. Inclús l'any passat hi havia un senyor i s'esperava i em diu, estic allà a la bodega. Dic, i què fas a la bodega? Diu, pues m'espero que faci cua. Hi havia 700 persones. Però vull dir que, clar, algo de diferència li troben. Clar, és oli natural, està reposat ell sol, no li fan res, no està refinat ni filtrat, no hi ha res de tot això. Joan, com és la vida actualment al poble? Serveis i tema... Nosaltres fins fa uns mesos teníem una botiga de queviures, ara torna a estar oberta a concurs, ja havia estat molts anys la Maria Àngels i l'Andreu, l'únic que per llàstima l'Andreu ens va deixar fa uns mesos, però de moment la gent el que fa és comprar a Targa, a les Plats sobretot, i fa la compra setmanal a Targa. Si et que d'aquí a Targa hi ha molt bona combinació, hi ha 10 minuts de cotxe, vull dir que no és cap drama, a diferència d'altres pobles, doncs hem de fer mitja hora de cotxe. Ja és una recta. És una recta de 8 quilòmetres i mig. Perquè abans em comentaves que no hi ha cap casa buida al poble. No, tenim una peculiaritat que jo m'atreviria a dir que probablement de pobles de menys de 150 habitants deu ser l'únic que passa, però no hi ha cap casa que estigui, diguem, en situació d'estar ensorrada. L'última que hi havia, així en una condició més complicada, va ser comprada el 2017 i restaurada, i després sí que n'hi ha que estan en millor o pitjor estat, però tot és, diguem-ne, poses cara de qui hi ha en aquella casa. Per tant, suposo que tampoc hi haurà res per llogar aquí. I en Alec nosaltres comptem que en els últims 5-6 anys es van posar a venda 7 cases i les 7 s'han venut. Majoritàriament, a més, a gent que no era d'aquí, sinó gent que buscaven un espai on passar estiu. Hi ha molt bona integració, en aquest sentit és molt positiu. Doncs ens trobem a la peixera de Nalec, que havia sigut, ara ja no ho és, però un dels punts de trobada, sobretot de la canalla, més freqüents. Ara ja tenim piscines municipals, però abans no en tenien, i aquí venien a banyar-se, a passar, a refrescar-se. I aquí sempre hi ha hagut una mica, hi havia hagut la disputa amb Ciutadilla, nosaltres dèiem la peixera de Nalec, la peixera de Ciutadilla, però ja s'ha consolidat com la peixera de Nalec, ja és oficial i legalment de Nalec. Els de Ciutadilla, de fet, ho han sabut sempre. L'únic que, bueno, és aquelles coses que està allò terme amb terme i hi havia dubtes, però no és la peixera de Nalec. I, home, és un lloc que a més amb l'aigua hem estat en temps de sequera i ha sigut més complicat, però ara, com veieu, baixa molta aigua. Això més pel camp va molt bé, perquè això ve del riu Corb i després torna a enganxar el riu Corb. Jo tenia entès que era això, per regar els camps i posava per fer forts els molins. Hi havia abans els molins d'aigua, que ja no hi són, però sí, la intenció era aquesta, sí. Tema de regadius i de molins. Doncs Joan, no et volem prendre més temps. Moltes gràcies per obrir-nos les portes del poble. Doncs res, un plaer per mi que us hagi pogut ensenyar aquesta part de la Vall del Corb, de Nalec, que és una part molt important de mi, però també de tots els que som d'aquí. I res, doncs, esteu tots convidats quan vulgueu, Nalec és casa vostra, i res, doncs, escolta, ens veiem aviat i moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Doncs nosaltres seguim descobrint el poble. Seguiu que hi ha molt a veure encara. Molt bé. És la tercera vegada que venim a gravar a Terres de Lleida i les dues anteriors ens van tractar de luxe. Des d'aquí volem enviar una abraçada als nostres amics del Màgics de Verdú i de la Repesca de Gramunt. I avui, recomanats per en Joan, hem vingut fins a Cal Menut, que antigament eren uns estables i avui en dia està reconvertit en un restaurant i una casa de turisme rural. Doncs ja coneixem l'oli, ara ens toca tastar el vi. Nalec 2023, la Romiguera, ens l'han recomanat. Una cosa que nosaltres volíem que tinguéssiu en compte és que ens han adaptat els plats perquè volíem tastar moltes coses. Llavors, ens han adaptat les racions per tal que puguem provar diferents plats, perquè si no seria massa quantitat. Per començar, tenim aquest tomàquet farcit amb ventresca de tonyina i esvergínia. No tinc del tot clar què porta la salsa. El tomàquet és bo, la ventresca és espectacular. La salsa encara no tinc clar, té de formatge. Seguim carpaccio de magret d'ànec amb iogurt de cabra i festucs. M'agrada molt, no m'ho hagués imaginat mai, una salsa de iogurt amb un magret i quedaria bé. El trosset aquest de sobre no sé què és, realment, encara. És la remolatxa, no? Correcte, remolatxa. Aquest plat li tenia moltes ganes. Navalles cuites a baixa temperatura amb una vinagreta de pinyons. Atenció! La vinagreta de pinyons, espectacular, de veritat. Seguim, pop gratinat amb el lloli de safrà sobre una coca de filo. La pinta és espectacular.
El poble està fa. És boníssim. És molt bo. I per aquí tenim bunyolets de bacallà amb tinta i allioli. Super esponjosos. L'allioli de dalt és molt suau, per això. Però la barreja entra molt bé. A mi em perdoneu, però si jo vinc a Lleida, haig de demanar cargols sí o sí. La curiositat és que mai havia tastat amb el tomàquet i el julivert. I la veritat és que la barreja li queda perfecta. Com vaig dir, els cargols ho accepten tot. Marranada suprema. I ara, pastilleta per la digestió. Mireu, per netejar els ditets, això és fantàstic. Mireu quin bacallà amb allioli gratinadet, cebeta i poma de Lleida. Bu. Fins ara ho hem fet tot a mitges, que això tu no ho tastaràs. Per mi dels millors, si no el millor, fins ara. I acabem amb el filet de vedella amb salsa d'Idiazábal. Jo penso que això molt difícilment fallarà. Per mi, molt fet. Molt fet. Jo el feia a la meitat. Però està molt bo. I la salsa també està molt bona. Potser l'errada ha estat en no preguntar a quin punt volíem el filet. I per acabar de baixar-ho tot, aquest gelat de llima amb licor de Chateauroux. No sé com es pronuncia. Jo ho dic així. Molt refrescant. I per fer-ho baixar tot, perfecte. I a mi que m'encanta el mel i mató, mireu, mató del Pastoret, amb mel de la zona i aquestes anous d'aquí, del Pla de l'Urgell. Com és? Això és glòria. La mel. No t'espaviles ni el tastes. En Joan i la seva colla són el jovent del poble, però avui tenim l'oportunitat d'anar a conèixer en Pepe, que és l'home més gran de Nalec. Maria Rosa? Sí? Bona tarda. Ja enteneu per món aquesta calor. Com està vostè? Jo estic assentat ara. Sí, tranquil. Estic tranquil, però no estic gaire bé. A fora no s'hi pot estar, Pepe, l'hem vingut a veure perquè ens van dir que és vostè l'home més gran de Nalec. I ens feia molta il·lusió conèixer-lo. Si puc complir enguany em faré 99. 99. Que són molts anys que ja hi ha el sac ple que pesa massa, que no el puc dur. Està a punt de fer 100 anys. Mira, em falta el 2027 els faré. Res, un anyet ja ho tens aquí. Però no hi vull arribar. No hi vols arribar? Per què? No, perquè dona massa feina. A què es dedicava vostè, aquí al poble? Jo tota la vida, per bolígrafo, he tingut l'aixada. Al camp. Al camp. Per cotxe he tingut les espardenyes. I per guanyar la vida, una mula i un carro. Teníem una mula que de Sotadilla havia deixat gent a llogam. Una mula, un carro i 2 homes, 100 pessetes tot el dia. Aguantàvem si treballàvem barato. I contents, perquè portàvem 100 pessetes a casa. Tot el dia de treballar. Ens han dit que anys enrere, aquí a Nalec, hi vivien 600 persones i ara en queden 90. Això mateix, si això és veritat. Quan se va acabar la guerra érem 5 o 600. Quan va acabar la guerra? El 39. El 39. Però Va era començar 600 o el 600? 36 Fins al i 39. va durar fins al 39, van entrar les nacionals. Aquí a Nalec es va viure la guerra... Aquí a Nalec van bombardejar i anàvem per les cabanes a dormir, perquè passaven els avions i bombardejaven. A Sotadilla hi va haver 2 o 3 morts, aquí encara no hi va haver ningú. Bueno, que van morir per la guerra. 3 joves, 4. Té algun record especial que li faci il·lusió explicar d'aquí, de la seva vida al poble? Només sortíem al vespre fins a les 12 i ara ja anàvem a dormir. I ara a les 12 comencen a sortir. Nosaltres ja plegàvem a les 12. Però vosaltres, on aneu a ballar? Aquí a Nalec o aneu a un altre poble a ballar? Sí, a fer un ball molt maco, tota la vida, sí. I el dissabte sortíem a cantar sota el campanar una estona, però a les 11 o a 2:15 ja cap a casa. Tothom a dormir. I ara és de nit, i a la nit volta guineus i et poden mossegar. I si vostè pogués donar un consell als joves d'avui en dia, què els diria? Que creuen el pare i la mare, que sempre els portaran pel bon camí.
Doncs Pepe, moltíssimes gràcies. No trobem més estona. Ha estat un plaer conèixer-te. Aquesta casa, mentre hi visc, que podeu venir sempre. Estareu ben acollits. Moltes gràcies. Mireu, ara que s'acosta el bon temps, si sou d'aquesta gent que us agrada anar a visitar poblets però no us agraden les aglomeracions, una magnífica idea és venir per aquesta zona on hi ha diversos pobles junts com Guimerà, Rocafort, Nalec. Són pobles que potser per un dia sencer no vindríeu, però si fas una ruteta són molt interessants i a més la gent d'aquí us acollirà amb els braços oberts. Per cert, si encara no heu vist el nostre vídeo de Guimerà, busqueu-lo al canal perquè estic segur que us encantarà. I res més, nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des de Nalec. Fins una altra, trinxeraires!